Organitzacions com Acció Ecologista Agro, Ecologistes en Acció, la Coordinadora Ecologista de la Vall d'Albaida, SEO BizLife, Comissions Obreres, la Intersindical Valenciana, UBUF València i la Fundació Nova Cultura de l'Aigua també la recolzen. Gràcies a tota la gent que ha vingut dels pobles. Sabeu que aquesta concentració la fem principalment per dos motius. Cal mantenir la pressió sobre el xúquer per dos motius fonamentals. Uno és els cabals ecològics que, malgrat tot, no estan fixats. Bueno, això que n'hi ha per ahir la medusa és perquè volen que en el xúquer hi hagi meduses. No volen que n'hi hagi els peixos habituals de tota la vida. Per això n'hi ha unes pancartetes en meduses que és el que volen. Volen que el riu s'acabe no així, en Cullera o en la mar, sinó volen que s'acabe a 4 quilòmetres en el sud de la mar. L'altre motiu és que la Conselleria de Medi Ambient, Aigua, Habitatge i Urbanisme de la Generalitat Valenciana ha fet una proposta de que el cabal del xúquer a partir de la seu de la Marquesa, és a dir, els últims 4 quilòmetres de riu, siga un cabal zero. Volen que el xúquer s'acabe en la seu de la Marquesa. Si sabem que ahí és on comença el transvasament Xúquer-Vinalopó, pues ja podem pensar a on volen que vagi l'aigua del xúquer, que no acabe en el mar, sinó que acabe en la balsa de Villena, com ara després de Xilem en les mobilitzacions d'estos últims anys. No solament han aconseguit que el transvasament hagi canviat la presa des de Cortes de Pallars a la Marquesa, també hem aconseguit detindre la potabilitzadora per enviar aigua per a l'especulació i esperem en el vostre recolzament aconseguir també un cabal ecològic fins al mar. Volem que el xúquer arribi a la mar. Volem que el xúquer arribi a la mar. Des de desembre de 2009, la demarcació del xúquer hauria de comptar amb un nou pla de conca que donara compliment a la Directiva Mar de l'Aigua. Aquesta té com a objectiu assolir el bon estat de totes les masses d'aigua en el 2015, així com l'ús sostenible a llarg termini dels recursos hídrics. En l'actualitat, març de 2011, la conca del Xúquer acumula 3 anys de retard en l'elaboració del Pla Hidrològic de Conca i aquest procés es troba paralitzat de facto al mateix temps que el deteriorament ambiental avança a marxes forçades. Una de les principals conseqüències és que continuen sense establir-se règims ecològics de cabals en els rius i zones humides, el que ocasiona un important deteriorament de la biodiversitat, arribant fins i tot en els darrers anys a assecar-se trams del riu a Conca, Albacete o València. El xúquer continua sense cabals ecològics i, malgrat la important quantitat d'aigua acumulada en els embassaments, no hem deixat de denunciar situacions de falta de cabal en els darrers mesos, tant siga a l'Albaida, a Antella o a Sueca. De fet, el passat mes de desembre, durant 8 dies, el cabal del Xúquer per la SU de Cullera, situat a 10 quilòmetres de la desembocadura en el terme de Sueca, va ser pràcticament nul. Dins d'aquesta situació de falta de respecte pel nostre riu i els nostres ecosistemes, resulta completament inacceptable la proposta que ha fet la Conselleria de Medi Ambient, Aigua, Urbanisme i Habitatge de la Generalitat Valenciana de deixar sense acabar l'estuari del Xúquer. És a dir, que els que s'haurien d'encarregar de la defensa i millora del medi ambient volen que no hi hagi cap cabal en els darrers 4 anys. Aquesta proposta no sol incompleix la Directiva Mar de l'Aigua, sinó les pròpies condicions de la Unió Europea per al transvasament del Xúquer-Vinalopó, fixades el 23 de desembre de 2006, quan es va traslladar la presa des de Cortes de Pallars a la Marquesa. Dues d'aquestes dues condicions diuen:
Es determinarà el règim ecològic del riu establint el cabal ecològic d'acord amb els criteris establerts per la Directiva Marc de l'Aigua. Cap transvasament es realitzarà abans d'haver sigut determinat el cabal ecològic. Una altra condició és quedarà assegurat l'equilibri ecològic en l'estuari del riu de forma que mantinga o millore el seu estat actual. Estem atrapats entre la desídia del Ministeri de Medi Ambient, que no compleix la Directiva Marc de l'Aigua ni fixa els cabals ecològics, i la codícia i el saqueig ambiental de la Generalitat Valenciana, a la que no li preocupa en absolut la salut dels nostres rius. Estem atrapats entre la voracitat dels regants i governants de Castella-La Manxa, que sobreexploten el nostre riu, i la voracitat dels especuladors i governants valencians als que només els preocupa els interessos econòmics d'uns quants. Però des de la Ribera i des de tot el País Valencià no hem de parar ni baixar la guàrdia. Si volem que els nostres fills i nets coneguen aquest riu, que ha estat sempre el riu valencià per excel·lència. Això que diem sempre, el cor de l'aigua per als valencians. Un riu que durant molts segles ha alimentat una agricultura llegendària d'horts, arrossars i tarongerars, que ha mantingut l'albufera sana i plena de vida, que després de tot això encara arribava a cullera viu i amb força, fertilitzant la mar i renovant la sorra de les platges. És a dir, volem el nostre xúquer, però no com està ara. El volem ple de vida, net, amb suficient aigua, i volem que arribi fins a la mar. Digueu en mi, pel compliment de la Directiva Marc de l'Aigua, cabals ecològics ja, no a la proposta de cabal zero per l'estuari del xúquer, per una nova cultura de l'aigua. Visca Xúquer viu! Sabem que sempre que vos necessitem comptem amb vosaltres. Gent que ha vingut de tota la comarca, des de Sumacàrcer i Antella en una punta fins a Cullera i molts altres llocs. Volem recordar que així, en aquest mateix pont, en el 2004, tenen la primera concentració de xúquer viu, el 18 de desembre. Era una concentració que dia... A Benidorm no hi havia granotes, sempre un fou terra de secar. A Benidorm hem de